Els catalans, la cosa religiosa ens ve de lluny. De fet, la primera manifestació pública del català, la seva sortida de l'armari, va ser dins d'una església. Confusió! Que la terra se t'engoleixi! Perquè del cor ixen totes les obres que són fetes. Primerament són pensades, i després són meses en obra. Les homilies d'Organyà són un dels textos més antics que es conserva en català primitiu. Volia que August Rafanell, expert en història de la llengua, m'expliqués exactament què eren. Una guia, no? Com una mena de patró que servia al predicador, en aquest cas a Organyà, o en aquest cas en la zona del Bisbat d'Urgell, perquè pogués predicar i ser entès. En aquest sentit, bé, l'interès que té és extraordinari. Es veu que comença a emergir no solament una llengua que segurament havia estat parlada de sempre, d'ençà de la romanització, a la seva manera, sinó que emergeix una consciència. Això és el que és més important. Consciència que allò que es parlava, en certa manera, pot competir amb el llatí.